Vos presentem el nostre treball, Dilema moral de Heinz, en l'assignatura de Deontologia i valors d'igualtat amb el professor Manuel Martí Vilar, a la Universitat de València, en el curs de tercer de Psicologia al grup UVM. El nostre grup està format per Maria Robredo, Maria Moratal, Amparo Beltrán. El dilema moral de Heinz és el següent. En una ciutat d'Europa hi ha una dona que pateix un tipus especial de càncer i morirà prompte. Hi ha un medicament que els metges pensen que pot salvar-la. És una forma de ràdio que un farmacèutic de la mateixa ciutat acaba de descobrir. La droga és cara perquè el farmacèutic està cobrant 10 vegades més el que li va costar fer-la. Ell va pagar 200 euros pel material i ara cobra 2.000 per una dosi del medicament. L'espòs de la dona malalta, Joseph Keynes, acudeix a tothom que coneix per a demanar prestant diners, però només ha pogut reunir uns 1.000 euros, o sigui, la meitat del que costa. Keynes s'entrevista amb el farmacèutic per a dir-li que la seva esposa s'està morint i li prega que li envien el medicament més barat o li deixi pagar més tard. El farmacèutic es nega i davant d'això, Heinz, desesperat, pensa atracar la farmàcia per a robar la medicina. Heinz ha de robar la medicina. En València hi ha un xiquet de 4 anys, Daniel Hernández, que sofreix un tipus de malaltia rara i poc investigada en l'actualitat, pel que tan sols existeix una cura concreta que està disponible a una empresa farmacèutica multimilionària. Aquesta empresa posseeix el monopoli d'aquest tractament, pel que cobren 100 vegades més del cost de fabricació original, ja que el cost de fabricació ascendeix a 200 euros i la cobren a 20.000. José Hernández, el pare del xiquet malalt, que es troba en una situació laboral nula per trobar-se en l'atur, acudeix a tot el món que coneix per demanar diners. A més, amb l'ajuda d'un préstec bancari, tan sols aconsegueix reunir 5.000 euros. José s'entrevista amb el director de l'empresa farmacèutica per contar-li la situació i que el seu fill està a les portes de la mort, perquè li demana que li abaixi el preu del medicament o li deixi pagar més tard, però l'empresari es nega. Davant aquesta negativa, de desesperat, pensa en atracar una de les farmàcies on està distribuït el medicament. Davant aquest dilema moral, José decideix anar a la consulta de la seva psicòloga clínica per contar-li la seva situació amb la intenció de que l'ajudi a decidir l'opció més correcta. Què hauria de fer la psicòloga? La psicòloga ha de considerar els aspectes legals, la vida del xiquet, el benestar del pare i la legitimitat de l'empresa. La primera opció consisteix en què José roba el medicament perquè el verdaderament important és la vida del seu fill. En aquesta opció es vulnera l'article 2, ja que l'activitat del psicòleg es regeix pels principis de convivència i de la legalitat democràticament establerts en l'Estat espanyol. També es vulnera l'article 6, ja que en aquest cas es vulneren els principis comuns a tota deontologia professional corresponent a la professió del psicòleg. L'article 7 es vulneraria pel que fa a que el psicòleg no deu realitzar ni contribuir a pràctiques que atempten a la llibertat i integritat física i psíquica de les persones. Per últim, es vulnera també l'article 25, que diu que la psicòloga evitarà la manipulació de les persones i tendirà cap a l'assoliment del seu desenvolupament i autonomia. En la segona opció, José no roba el medicament perquè és il·legal i acabaria en la presó. En aquest cas, José deu fer el possible per aconseguir els diners de formes legals. Es vulnera l'article 25, que fa referència al fet que la psicòloga no pot manipular a les persones. En la tercera opció, la psicòloga li dona els diners necessaris per poder comprar el medicament. S'estaria vulnerant l'article 29, perquè aquest article diu que la psicòloga no es prestarà a situacions confuses en les quals el seu paper i funció siguin equívocs i ambigus. En la quarta opció, la psicòloga ajuda José a fer una campanya per a la recollida dels diners necessaris per a la compra del medicament, per mitjà de la denúncia social de l'empresa que té el monopoli del fàrmac.
Aquesta opció és la més correcta, perquè no es vulnera cap article i, de fet, l'article 52 diu que el psicòleg pot prendre partit en campanyes d'assessorament d'informació amb fins culturals, educatius, sanitaris, laborals o altres de reconegut sentit social. A més, l'article 31 també diu que en el cas que els servicis del psicòleg siguin requerits per a assessorar i o efectuar campanyes, deu col·laborar en la salvaguarda de la veracitat dels continguts i del respecte a les persones. Podría haber sacado a más. Podría haber salvado a más. No sé, pero creo que podría haber salvado a más. Oscar, 1100 personas viven gracias a usted. Mírelas. Si hubiera ganado más dinero. Yo he despilfarrado tanto. No tiene usted idea. Si no hubiera... Generaciones enteras vivirán por lo que ha hecho. No he hecho lo suficiente. Ha hecho mucho. Este coche, ¿qué te lo habría comprado? ¿Por qué me lo quedé? Habría salvado a otros 10. 10 personas. 10 personas más. Y esto, 2 personas. Es de oro. 2 personas más. Me habría dado 2 personas por el alfiler. Por lo menos una más. Una persona más. Una persona externa. Por esto. Podría haber salvado a una persona más. No lo hice. No lo hice. ¡No lo hice! ¡No lo hice! En la pel·lícula La llista de Schindler, dirigida per Steven Spielberg, s'observa una situació de dilema moral que presenta certes similituds amb el dilema moral de Heinz, ja que en ambdós entren en joc la vida d'altres persones i el fet d'incomplir la llei. La llista de Schindler està ambientada en l'Alemanya nazi, perquè es presenten diversos plantejaments ètics constantment al llarg de la pel·lícula. Podem destacar en aquesta pel·lícula l'escena final, en la qual el protagonista i empresari que ha decidit salvar la vida d'un gran nombre de jueus, fent front a les exigències de l'extermini nazi, es veu condemnat a mort una vegada finalitza el nazisme. Aquest empresari ha de decidir entre salvar la vida d'un gran nombre de persones, ja que és el que considera èticament correcte, i fer-li front a les exigències que legalment es veuen imposades segons les lleis del nazisme com a forma de govern dictatorial i imposat en aquest període. A runaway train is heading towards 5 workers on a railway line. There's no way of warning them. But you're standing near a lever that operates some points. Switch the points and the train goes down a spur. Trouble is, there's another worker on that bit of track too. But it's 1 fatality instead of 5. Should you do that? Many people... Hem d'anteposar la vida d'un ésser humà davant qualsevol altra cosa? S'obtindria la mateixa resposta si comparem la vida d'una persona amb la d'un animal? S'hauria d'anteposar la vida d'una persona a la de diverses? I si es tracta de triar entre una persona noble i un maltractador?